recordeu que el Parlament es va restablir, per allò que respon al nom de Parlament, a l'any 80, i estava el PSOE. Llavors, en el PSOE, jo crec que van trobar uns quants micos que no sabien on posar-los i els van fer diputats, i des de llavors. Ja se'ls van trobar allà col·locats i des de llavors són diputats. Un d'ells, molt al principi, quan vam descobrir que en el reglament del Parlament de Catalunya, que és una cosa, en fi, molt pròpia del Parlament de Catalunya, combinant dos articles que no tenen res a veure, l'article 24 i l'article 100, o sigui, com veure, a una distància enorme, resulta que Solidaritat podia presentar proposicions de llei. Primer van dir que no, i després ja s'ho van mirar i van caure que sí. I llavors ens van enviar un emissari d'aquestos, un dels que els van agafar de la gàbia, els van fer diputats, i des de llavors. I llavors, bueno, en fi, va ser allò de, bueno, al fons hem de parlar tal qual, llavors que vam dir, mira, és que resulta que aquí, clar, és que aquí n'hi ha un pacte entre cavallers. I jo, sí. N'hi ha un pacte entre cavallers, que s'ha respectat sempre i que esperem que vosaltres també respecteu. I és que al principi de la legislatura la mesa decideix quantes lleis poden presentar per el que no és el govern. I jo, però això el reglament no està ahí. No, però és un pacte entre cavallers. I dic, bueno, i per saber-ho així com fui aproximadament, bueno, doncs diu quantes són, es reparteixen segons la regla d'OMS i, per tant, us tocaria una cada 2 anys. I això no... I dic, no, un pacte entre cavallers. Llavors me'n va sortir així i va dir, mira, nosaltres no som cavallers, som puquis. Som puquis. Per tant, no respectarem aquest pacte. Ni aquest ni cap altre. Llavors van intentar canviar el reglament, van fer una sèrie de peripècies d'intentar canviar el reglament, no se'ls va sortir bé, per una sèrie de coses que seria una mica llargues d'explicar, i llavors van passar a la següent fase. I la següent fase és veure ja una cosa i és... una cosa que és molt... Sobretot hem vist la política espanyola de prop, que resulta molt difícil d'entendre, i és que a Catalunya no es vol fer oposició. De fet, a mi em cridava l'atenció, en l'època del govern de Ciu, quan jo hi era, a Ciu, vull dir, a Convergència, que els socialistes, Esquerra, el PP, Iniciativa, no feien oposició. En comparació a l'oposició que fa el PP respecte al PSOE, o el PSOE respecte al PP, o el que fa els socialistes a França respecte a un govern de Sarkozy, o el que poden fer els republicans respecte a Obama, o el que poden fer els tories o els laboristes respecte al govern britànic del govern contrari. Que no.